Us presentaré ara la col·lecció Àlbums Il·lustrats de Tàndem Edicions. És hereva d'unes primeres col·leccions on ja dedicàvem atenció a l'àlbum. Però què és un àlbum il·lustrat? Doncs és un llibre de tapes dures en el qual la força narrativa és vehiculitzada no únicament a través del text, sinó també de les il·lustracions. A Tant de Medicions hem fet una autèntica política d'autor amb el treball d'una gran il·lustradora com és Montse Gisbert. Amb ella vam començar la col·lecció pròpiament dita àlbums Il·lustrants amb el, amb el seu llibre El de Sits de la lluna, l'abecedari fantàstic de Potam l'elefant, Potam i els colors i de, darrerament el nostre darrer àlbum que és l'Almanagat. Heu de pensar que tal com ens va dir Gonzalo Anaya Cuando va a visitar un día la escuela Gavina y ella, los niños han de leer más cuentos y más poesía, no para saber más cuentos y más poesía, sino para saber más de sí mismos. Mes de nosaltres mateisos, con los lectores, adultos o infantiles, cuando nos en contacto amb con llibres, compré, sempre la aventura de Kiko, un álbum que ens parla de la responsabilidad. o quan parlem de gallons de taronja, on recuperem la memòria de l'absència del nostre iaio, o quan sabem del secret de les cigonyes que ens parla del naixement. El llibre L'Almanegat, obra última de Montse Gisbert, són 98 pàgines dedicades únicament als gats. Com es pot parlar tant dels gats a través de relats, de contes, d'acròstics, de poemes, d'endevinalles, de curiositats i coneixements, de pàgines de còmic... Doncs sí, així ho hem aconseguit fer amb un text meravellós d'Adeline Isaac i també amb unes il·lustracions fastuoses de Montse Gisbert que ens ajuden a descobrir els gats i a convertir-nos en autèntics amics d'aquest animal domèstic tan simpàtic.